meu un dia, avui està amb... Darrerament us dic dia molt que està amb molta feina, però avui sí que sí. És una pena de suspendre dos dies, bé, un dia suspens, el dia ha canviat de lloc, i vaja, molta gent que havia confirmat assistència dilluns avui no ha pogut, gent que avui de matí m'havia... Bé, que ahir ve deia que si no plovia vendria, avui de matí ja ha canviat plans, i quan han decidit, bueno, quan han pogut canviar-ho cap aquí ja, no han pogut arreglar-s'ho. Evidentment, primer de tot, agrair a la gent de l'ACREM i l'Associació de Veïnats que heu pogut fer l'acte en aquest espai. Com és una pena que el rei Jaume Huet mos hagi posat tan complicat amb els temps. I vaja, la gent que ja ha hagut altres anys, segur que això és l'acte un poquet d'inici de curs polític de cada any de més perquè el Vià, en general, a Mallorca, i per nosaltres un acte important. Fa ja d'haver 20 anys que nosaltres van començar a dur a terme aquest acte un poc per reivindicar el menyspreu des de l'Ajuntament o criticar la forma des de l'Ajuntament que el Vià se dona a terme o se commemora aquesta fita que va ser l'arribada de la catalanitat a Mallorca, no? El 12 de setembre de 1229. Enguany ha arribat un poc més tard. Com sabeu, bé, cada any aquest acte ho intentam emmarcar i d'una persona que per fets socials, que per els seus coneixements, que un poc per la transcendència de l'activitat pugui plantejar, pugui donar quatre aspectes de com està avui en dia el món polític, social, cultural. Justament demà fa un any d'un moment també molt, molt especial, ja aprofito per convidar-vos que en el Dia de Mallorca se fa un acte de commemoració de la manifestació més important que s'ha fet mai a la història de Mallorca. I un poc et dic això perquè, clar, quan plantegem és perquè a Laura, que no havia dit gràcies per venir, quan plantegem és perquè a Laura Camargo, a Laura Camargo, una docent implicada molt des de la universitat en tot el que ha estat les reivindicacions socials i educatives del moment, per tant, una persona implicada també en diversos moviments socials des de que va arribar a Mallorca l'any 2006, un poquet també per aquí el fet que Mallorca sigui una terra d'acollida i que gent com la Laura, que jo personalment mos vam conèixer des de 2006-2007 treballant junts a taula per Palestina en aquest col·lectiu i sempre he anat seguint un poc i considero que és una persona que és un poc referent social, ara és un poc un referent social a Mallorca. Simplement, aquí en aquest acte, els darrers anys, almenys el meu cinquè any que ho present, fa uns anys na Rosa, docent i una persona implicada dins el món dels docents, en Miquel Ensenyant mateix, una persona implicada dins del municipalisme, en Joan Valdoví, també tenia l'oportunitat de presentar-lo, una persona que ara reivindica o du a terme sa veu d'un poquet de sa nostra veu en els congrés dels diputats, també des de Compromís per l'Estat Valencià, o l'any passat amb Aran Suárez, una persona que representa també sa força dels moviments socials, en aquest cas dins Memòria de Mallorca, i això és un poc el que vol ser aquest acte, no? Mostrar i que gent que ha de ser un poc un referent per nosaltres, i en aquest cas concretament per jo, m'hi sent molt identificat i pugui dir-vos-hi quatre paraules. En el cas de la Laura, agrair-li el mal de cas, aquesta setmana hem estat via WhatsApp tot el dia, vam què fèiem i què deixàvem de fer. Nava Camargo és doctora en Filologia Hispànica, actualment està en el Departament de Filologia Espanyola, Clàssica i Moderna de la Universitat, com dius, una persona molt implicada en els moviments socials, i per tant, vam trobar una persona molt adequada per poder-nos dir quatre paraules, per fer un pregó, el pregó del 2014, d'aquest acte de commemoració de Cervà del Rei en Jaume. Jo, realment, moltes gràcies per estar tots aquí i fort deixa per ella. Volia agrair a en Rafel les seves paraules, també volia agrair a l'Esper Calvià
per la convidada. I volia dir, abans de tot, que jo vaig aprendre català amb gent com en Rafael, precisament, a les reunions a Taula per Palestina, amb gent com ell, com en Miquel Àngel Lleuger, que eren companys allà, i la veritat és que va ser gent que m'ho va ajudar molt, no?, en el meu aprenentatge, i són coses que a dia d'avui jo agraeixo molt. I bueno, volia dir això per començar. Bueno, moltíssimes gràcies, i és una bona cosa que després de tot el que ha passat s'hagi pogut celebrar aquest acte. Doncs benvingudes, benvinguts i moltíssimes gràcies per la vostra presència a la commemoració d'una data i un fet simbòlics en tot el que té a veure amb la identitat, la llengua, la cultura d'aquesta illa. Vull començar una altra vegada, bueno, vull tornar a repetir la confiança i també la valentia de Mespel Calvià i del seu portaveu, Rafael Sedano, per haver-me convidat a donar aquest pregó en qualitat de professora de la UIP i activista dels moviments socials. I dic que agraeixo la valentia perquè sóc una persona nouvinguda a Mallorca que, sens dubte, respecta i ha fet seus en els anys que aquí porta la llengua i la cultura d'aquesta bella illa, però que viu els seus símbols i actes fundacionals des d'una òptica diferent, potser heterodoxa, a través de les meves ulleres internacionalistes i feministes, encara que, això sí, sempre des del respecte i des d'una curiositat i interès genuïns per tot allò que constitueix la cultura de Mallorca i els orígens de la seva catalanitat. Em considero mallorquina perquè crec que mallorquines són les persones que viuen i treballen a Mallorca, i el nostre gran repte és que les persones que viuen i treballen a Mallorca no només se sentin mallorquines, sinó que ho facin fent la seva llengua i cultura, fent seva la llengua i la cultura d'aquesta terra. No obstant això, no vinc avui com a mallorquina de voluntària i agraïda d'opció a donar una lliçó solemne sobre identitats, història o cultura basada en els fets esdevinguts en aquest històric lloc, fa gairebé 800 anys. Això seria arrogant per la meva banda, a més de difícil d'entendre i d'argumentar. Tampoc vinc a parlar sobre la figura d'un rei de la cristiandat medieval, del qual només conec algunes de les seves facetes com a batallador, però que segurament no seria molt diferent d'altres homes del seu temps en responsabilitat d'estat, exèrcit al seu comandament i innegable esperit conqueridor. En acceptar l'honor de donar aquest pregó, vaig decidir no parlar d'aquesta destacada figura fundacional perquè vaig caure en el compte que tenim emergències més importants a les quals atendre que estan en el present. Tot el que en aquell moment va ocórrer pertany al passat i segueix funcionant com a símbol a dia d'avui. Però jo vull parlar del futur i dels reptes que tenim per davant, perquè en un moment com l'actual ni són pocs ni són fàcils d'abordar, però s'ha de reconèixer que vivim moments interessants i d'il·lusió, alhora que contradictoris, amb un atac furibund de la dreta recentralitzadora, que poden donar lloc, però, a canvis de rumb molt profuns. Però com que no hi ha temps per tot, i havent acceptat embarcar-me en aquest viatge com a pregonera, em veig obligada a prioritzar. Avançaré ja que entre els meus ídols no es troba cap monarca del present o del passat, ni cap polític d'aquest govern ni del govern espanyol. De fet, des de la meva visió laica dels herois, i citant el grup de rap català Adversaris, jo no tinc ídols i si en tingués serien col·legues. En elles hi confio a cegues per superar els mals tràngols. Els del meu bàndol, a veure si t'enteres, que són d'esperit lliure, cos i ment aventurera. En aquesta travessia de llibertat en la qual m'he embarcat, vull fer una primera parada en les velles costes d'aquest municipi, per als rius fets que l'han convertit en portada de diaris i telenotícies, per onerosos motius pels seus veïns i veïnes, i per tota Mallorca en general. Neologismes com a balconing, mamading, pub crawling, droga caníbal, són moneda comunicativa comuna que posen al descobert un model turístic vergonyós i fracassat. Però les paraules noves neixen per denominar noves realitats. I la tasca no és ocultar-les ni condemnar-les. La tasca és comprendre-les i explicar-les. Què signifiquen i quines implicacions tenen aquestes etiquetes i què suposen en el context en el qual apareixen és, per tant, un primer repte que podem afrontar. El problema és que aquestes pràctiques no són d'ara, sinó que només ara són notícia i posen de relleu alguna cosa a la qual no haurien de donar ni un minut més l'esquena. Si Punta Ballena és l'epicentre del turisme de borratxera i sexe fàcil, és perquè aquest és el model turístic, amb el taló de fons de la trama corrupta de la policia calvianera,
que ha interessat als lobbies econòmics i als governants locals, que actuen, qui ho pot negar, veient alguns que són massens, com una autèntica màfia siciliana. El desenvolupament d'aquest model, com ha estat ja denunciat per organitzacions i col·lectius diversos, fomenta un turisme amb desastroses conseqüències per a la salut, el benestar de les persones, dels espais públics. Però gens de l'esdevingut aquí és producte de l'atzar. Repeteixo que això ha interessat i segueix interessant els qui no es preocupen ni per la salut, ni pel benestar dels calvianers i calvianeres, ni pels espais públics municipals, sinó per les seves carteres. Un primer repte de futur, per tant, pot ser contribuir col·lectivament a transformar aquest turisme de nefastes conseqüències humanes, socials i ambientals. No puc, com a dona i feminista, en aquesta segona aturada del meu vaixell de pregonera, deixar de parlar concretament d'una d'aquestes citades pràctiques i de com ens afecta a les dones. La pràctica del sexe oral a canvi de beguda és la imatge més denigrant i vexatòria d'aquest quadre dantesc que va saltar les portades de la premsa el mes de juliol després de la publicació d'un vídeo d'una festa a un bar. I ho és perquè afecta un col·lectiu sencer que ja sofrim atàvicament la discriminació per part del sistema patriarcal. Aquesta pràctica de l'intercanvi de sexe oral per alcohol atempta contra la nostra dignitat com a persones i ens posa una vegada més davant d'una forma d'entendre les relacions entre homes i dones com una interacció intervinguda per la submissió i no pel plaer mutu. I no només això, ens retorna la imatge que som un dispensador de plaer masculí sobre la base de pràctiques sexuals, la finalitat de les quals no és el plaer mutu, com deia, sinó l'obtenció d'un bé, l'alcohol, a canvi de sexe, per la qual cosa contribueix a consolidar la idea que el sexe de la dona se pot comprar barat com si fos qualsevol altra mercaderia. En aquesta mateixa perspectiva mercantilitzadora del desig i del nostre cos, al llarg d'aquest estiu a la nostra illa se'ns ha utilitzat com a reclam publicitari per a seguir contribuint a aquest vergonyós model turístic que abans citava. L'imaginari que es construeix entorn d'aquests valors constitueix un obstacle evident per l'emancipació de les dones, tasca en la qual encara queda molt treball per fer, com hem pogut observar, per exemple, amb l'atac a la desesperada sobre el dret al nostre propi cos, proposat a la reforma, segurament soterrada ja per sempre, de la llei de l'avortament d'en Gallardón. No són, per tant, mercaderies en mans de polítics, de banquers ni d'empresaris del turisme. Abans de tirar l'àncora al pregó i acabar aquesta travessia, crec important posar l'accent en un tercer repte de present i que afectarà, sens dubte, a un futur al qual hem de mirar amb alegria i coratge, perquè de nosaltres depèn. Tenim un govern sord, miop i també, en alguns sonats casos, amb problemes greus d'expressió, i crec que totes i tots podem saber a qui em referència. Un govern protagonista de l'atac més important contra la llengua catalana i els drets socials que s'hagi viscut en aquesta terra des de la fi de la dictadura. Que és capaç de mantenir-se enrocat en posicions d'incomprensible tancament davant de 9 dies de vaga dels seus docents, un dels béns més valuosos per a un poble. Malgrat l'impressionant traspallar de la comunitat educativa i de la ciutadania de les Illes en defensa d'una educació pública, de qualitat, crítica i en català, i afegeixo, no sexista. Un col·lectiu que ens ha donat una imprescindible lliçó sobre formes tan eficaces com a democràtiques de funcionament en uns temps en els quals semblàvem haver oblidat l'importància de l'autoorganització i l'horitzontalitat per enfrontar-nos a dogmàtics gegants amb peus de fang. Un col·lectiu que exemplifica com velles formes piramidals de fer política moren i n'apareixen de millors, més plurals, participatives, transparents i allunyades que els despatxos i els pactes amagats a la ciutadania. Un govern el qual, per altra banda, menyspreu el color verd i els qui ho vesteixen, siguin mares, pares, estudiants, nins, nines, famílies senceres, i que sota l'espuri argument de modernitzar l'educació en un món globalitzat, destrueix la llengua pròpia i aplica el nacionalisme espanyol més ranci, arrasant de pas amb l'educació pública, en la seva particular croada, contra el que és de totes i tots. Un govern que fa seure la banqueta com si fossin delinqüents a 44 estudiants per defensar la maltreta universitat pública,
on desenvolupo la meva labor com a docent i en la qual els qui millor lliçons s'han donat fins avui han estat precisament els seus alumnes. Un govern sec, sord i amb problemes d'expressió que, finalment, està permetent i fomentant l'empobriment del seu poble, retallant drets socials bàsics i allargant les cues en els menjadors socials de Mallorca. Però com deia Virginia Woolf, un no pot pensar bé, estimar bé, dormir bé, si no ha menjat bé. El darrer repte de futur, per tant, és aspirar com a poble a la nostra felicitat i aconseguir col·lectivament que tots aquests atacs contra la llengua, l'educació, la dona, els drets socials bàsics s'aturin el més aviat possible per posar en marxa un altre model de societat. Concloc dient que m'agradaria que fossin conscients de la importància de construir una Mallorca inclusiva, oberta, no sexista, multicultural, plural i moderna, en la qual es respecti la llengua catalana i la cultura pròpia d'aquesta illa, que estan sota seriosa amenaça per part de qui, des de posicionaments despòtics i autoritaris, volen fer-les desaparèixer de manera organitzada i intencionada. No estem al segle XIII, a pesar de que alguns governin com a monarques feudals. Ens mereixem una Mallorca sense governants que dicten les lleis d'esquena del seu poble i que alhora s'esforci per integrar els qui, com jo, van arribar aquí un dia sense saber parlar català, perquè demà qualsevol altra persona nouvinguda pugui pronunciar aquest pregó. Quantes més persones siguem en aquesta obstinació, més ràpid i a millor port arribarà el nostre vaixell. Acabo ja amb la cançó de Fer camí de la gran poetessa Maria Mercè Marçal. Vols venir a la meva barca? Ja Violeta s'ha desdit. Anirem lluny, sense recança, d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança, i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel mar amb la ventada, i amb núvols de cor trasbalsant. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estandard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mà. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem la nostra nit. Moltes gràcies.